Vale, anem a explicar l'àrea del triangle de la pàgina 178. Val? Està. En esta pàgina teniu com es calcula l'àrea del triangle rectangle. És a dir, l'àrea del triangle rectangle vol dir que té un angle recte de 90 graus. Com puc saber si té 90 graus si no tinc el transportador? Agafa un full i el cantonet del full sempre té 90 graus. Ara bé, dins, jo ja sé calcular l'àrea, tota l'àrea, és a dir, tot lo de dins d'un rectangle, que era base per altura. Però ara, com el triangle rectangle és la meitat, serà base per altura partit per 2. Sempre es calcula igual, la base per l'altura. I així tindria un triangle rectangle. A l'altre costat tindré un altre triangle rectangle. Val? Aleshores calcularé el que mesure de base per el que mesure d'altura. Recordeu, si per exemple mesura 10 de base per 5 d'altura, 10 centímetres per 5, el resultat serà centímetres quadrats. Si em dona que una cosa mesura de base 10 metres per 5 metres d'altura, el resultat seran metres quadrats. L'àrea sempre és en unitats quadrades. Ara se n'anem al costat. En la pàgina del costat va a calcular l'àrea d'un triangle que en aquest cas no és rectangle. Aleshores, què faig? Ara ja no és exacte, ja no és mig rectangle. Ara he de fer el triangle que em donen, l'he de posar dins d'un rectangle. Jo agafo i faig així una línia recta, per així una línia recta, per ahí una línia recta. Aleshores, ara què he de fer? Ara sí que m'ha eixit un triangle rectangle, que jo ja sé que és base per altura partit per 2. Així tinc un altre triangle rectangle, base per altura partit per 2, ¿vale? Dividit per 2. Ara, per a calcular el que mesura el triangle C, he de calcular tot. Primer he de calcular la superfície del rectangle. És a dir, per exemple, en aquest exemple que teniu ahí, de base mesura 30 i d'altura mesura 40. Doncs faré 30 la base per l'altura. Faré 30 per 40. I després em donarà centímetres quadrats. Ara ja sé el que mesura tot el rectangle, però li he de llevar este triangulet i este triangulet, perquè jo només vull saber què mesura C. I ara sé el que mesura tot, però em sobra este trosset i este trosset. Aleshores, ara què faig? Com jo sí que sé fer l'àrea d'un triangle rectangle, faré base, el que mesure de base per l'altura, partit per 2. Aleshores, així ho calculareu, serà el mateix calcular A i calcular B, em donarà el mateix perquè serà la base, si ho feu així, la base per l'altura és exactament igual a la dels dos costats, en aquest cas. Aleshores, restareu el que vos done A i B del total de la superfície de l'àrea del rectangle. És a dir, primer faig l'àrea de tot el rectangle, després l'àrea de A i després l'àrea de B. L'àrea del triangle no rectangle reste el que m'ha donat l'àrea del rectangle, posa l'àrea del rectangle i li reste el que m'ha donat A, que en aquest cas seria que 300 menys 300 i el final m'ixiria el que mesura este triangle central que hem anomenat C. Val? Així baix, en els exercicis que teniu així baix, haureu de fer també un rectangle per a poder traure el que vos falta. Val? Pot ser
que els altres triangles pot ser que siga un triangle rectangle, entonces ja sabeu que és base per altura partit per 2, o en el cas que siga un triangle no rectangle, li heu de fer un rectangle i calcular cada trosset i restar-lo a la superfície total. Val? Llegiu-se la pàgina en calma, que no és tan difícil. Recordeu, base per altura partit per 2 del triangle rectangle sempre. I els altres és calcule la superfície del rectangle i li reste els dos triangulets xicotets que m'han eixit triangles rectangles. Val? Adeu!